Abstenir-se per aconseguir 10 milions per la ciutat per inversió, doncs gràcies. Però, en fi, és això el que votàvem. Per tant, per Tarragona, 10 milions per poder invertir a Tarragona, però deixem-ho estar. El balanç del tancament pressupostari, del tancament, diguéssim, dels comptes del 22, del qual és un període de pressupost prorrogat, amb la qual cosa hi ha tota una sèrie d'elements importants. Simplement dir diverses coses. Hi ha una execució d'ingressos del 98%, hi ha una execució de la despesa del 96,77%, això és de matrícula d'honor, perquè malgrat tenir tot el pressupost prorrogat, etc., és una situació d'ajustament pressupostari respecte a la realitat molt bona. S'ha sortit de tots els plans econòmics, financers i de totes les tuteles. No hi ha cap factura al compte 413, per tant, l'execució en aquest sentit és bona, el pagament és en terminis i és evident que s'arriba a tancar a 31 el 85% de deute, cosa que enguany ja baixarà del 80%. Per tant, una situació francament bona. En definitiva, donades les circumstàncies, crec que millor no es podia fer. Gràcies.